Hola, benvingut a la biblioteca Xavier Benguerel. Si penses que a la biblioteca només hi ha silenci, estudiants i l'última novel·la mediàtica per agafar en préstec, acompanya'ns i descobriràs que som alguna cosa més. T'oferim més de 100.000 documents de matèries i formats ben diferents per al teu temps d'oci o per acompanyar-te en qualsevol tipus d'aprenentatge, per passar una bona estona o per estar al corrent de l'actualitat. Llibres, revistes, diaris, documentals o milers d'hores d'enregistraments musicals. Disposem de connexió wifi, ordinadors amb accés a internet, aula multimèdia i tot el suport que necessites per conèixer les tecnologies de la informació i la comunicació dels nostres temps. Però tenim una cosa que ens fa especials. Una col·lecció única de més de 6.000 documents amb el cor de cel·luloide que bateguen a 24 fotogrames per segon. El fons especialitzat en cinema més important de biblioteques de Barcelona. Aquí trobareu llibres que s'adrecen tant als aficionats com als estudiants de cinema, les pel·lícules més representatives dels grans moviments cinematogràfics, així com els títols emblemàtics dels grans directors, actors i actrius de tots els temps. Una completa col·lecció de bandes sonores i revistes de cinema. El Servei de Documentació de Literatura Infantil i Juvenil reuneix més de 30.000 documents des del segle XIX fins a l'actualitat. Des dels clàssics i les històries que emocionaren els nostres pares i avis fins als millors àlbums il·lustrats i llibres d'art d'avui. El Servei conserva, estudia i difon aquest patrimoni posant-lo a l'abast tant d'especialistes com de mestres, pares, mares i totes les persones interessades en la literatura infantil i juvenil. Però, per sobre de tot, som un espai obert a tothom, un lloc on compartir emocions, lectures, coneixements i experiències, per créixer i per aprendre. I a la nit, quan el públic abandona les nostres sales i fonem en negre, encara ens podràs trobar en sessió contínua al nostre web i al Facebook de la biblioteca.